Ens trobem a la seu del Partit Popular a Tarragona, aquí a la Rambla Nova, cèntrica seu del Partit Popular, al costat del seu candidat a les eleccions municipals d'aquest mes de maig, Alejandro Fernández. Alejandro, bona tarda. Molt bona tarda. Volem saber on va de tapes Alejandro Fernández. Us ho explicarem, entre altres coses que ens ha explicat l'Alejandro de la ciutat de Tarragona. I que és Alejandro? I algunes coses inconfessables. O sigui, que recomano a tothom que escolti l'entrevista amb atenció. Doncs ja sabeu, a amb Alejandro Fernández.